expressions valencianes. Però alerta, no sempre volen dir el que semblen. Com la de l'altre dia. Exacte, prepareu-vos perquè avui n'aprendrem 3 més. Primera expressió, ara vaig. Alguna idea del que significa? Això vol dir que la persona va immediatament. No, ara vaig és una forma valenciana de dir m'acaba el cafè i parle amb 3 persones més i ja veurem si em posaré en marxa. Com la de l'altre dia, quan vares explicar que... Com era? Que estic arribant, volia dir que encara estic en casa, veritat? Ara en valencià és un concepte molt flexible. Molt flexible. Aleshores, ara no és ara mateix? Seguim amb aquesta paraula. Un momentet. Què significa això? Sí, és només un minut, no? Oh, que optimista eres. Un momentet pot durar des de 5 minuts fins a 1 hora. És com un estic ocupat dissimulat. És el temps que necessitem per fer una cosa més. O 2. O 3. I ara una frase que és pura cultura valenciana. A la fresca. Això és quan estàs fora perquè fa calor. Més que això, a la fresca no és només eixir, és una activitat social. Parlar amb els veïns, arreglar el món amb tots els veïns del poble i tornar a casa a hores indecents. Això vol dir que comença al capvespre i pot durar fins a la matinada. Això vol dir que és la millor excusa per no fer res i gaudir de la vida. Però això no és descansar. No, però és felicitat en estat pur.